tot costa en si. El dia de l'entrada avui, sobretot és l'organització, que tot isca perfecte, que la gent també disfrute. El dia de Sant Blai és igual, des de la diana, després la missa, el saludo, la provesó, moros i cristians, tot va rodat, perquè ja són molts anys de trajectòria que duem, però clar, tenim una organització que està dia a dia treballant per aquesta festa. El funcionament de l'entrada és que primer va el bando cristià, compost per cinc comparses, cada comparsa té el seu capità, i després va el bando moro, que són quatre comparses, i igualment cada una té el seu capità. En el bando moro estan els mosqueters, que és l'última comparsa, que realment són cristians, però per una història de fa molts anys es van castigar i es van fer anar al bando moro, però sempre al final. Simplement estàvem mirant el cel, perquè no sabíem si anava a ploure o no, però pareix que haig escampat un poc l'oratge i va deixar-nos disfrutar la festa. Jo l'he vist, com sempre, perquè has de mesclar les dues facetes, no? Per un costat soc fester, per altre soc alcalde i represento l'Ajuntament, pues intentant compaginar les dues coses. Bé, jo crec que el genuí de Boquirent és un poc, ara veureu l'entrar, l'estil de Boquirent, que són, jo ho dic sempre, trajes del segle XIX, que no ha hagut així una medievalització de la festa com altres llocs. Ara, la gent així estima molt, demà per la nit, en la professó, el moment de l'entrada de Sant Blai a la plaça, en què la professó es trenca, es tira un castellet i està tot el món esperant-lo, i crec que és un moment molt emotiu. Bé, jo convido no sols vindre a festes, vindre tot l'any, perquè Boquirent té moltes coses a veure, però evidentment demà és el dia Sant Blai i després dilluns i dimarts el dia Estrons, l'últim dia que així es fa la conversió del moro i es va a l'ermita del Cristo. Crec que el que estigui a prop, si ve, veurà actes diferents i passarà uns bons dies amb Boquirent.